Hem exposat fins ara i hauríem d'afegir el robatori de queviures diari per part dels capos, els maltractaments, el cansament, el treball inhumà, el terror a no entendre la llengua dels alemanys, els ofegaments dins l'aigua gelada, les filferrades elèctriques contra les quals et llançaven o et llançaves, la total incomunicació amb l'exterior, la manca de cures mèdiques, el clima, tot els camps, era previst per morir-hi. Els nostres deportats en entrar-hi deurien fer un esforç immens per pensar que se'n podrien sortir. De fet, 2/3 parts hi van morir, perquè la mort era per tot arreu. La mort els voltava. El primer espectacle que en Francesc Teix va veure a Mauthausen va ser el d'un polonès alt i fort. El van fer posar de genolls damunt la neu i diversos presos el colgaren en pales de neu fins que quedà tot tapat, menys el cap. Un SS li llançà un tret, però no l'encertà. I després un altre SS ho provà, però també va errar el tret. I així ho anaven provant tots els SS. I a poc anaren sortint filets de sang, fins que rajava globs, i la sang que es barrejava amb la neu, fins que la blancor de la neu va quedar tota roja. A Gronsramin, ens diu ara el mateix Teix, hi havia un rus que parlava molt bé l'alemany. Treballava per als aliats i els SS ho ignoraven. Un dia va posar, en una barraca de fusta que servia de comuna, 2 vestits de paisà per ajudar a escapar 2 presos. Es van escapar, però només van estar 2 dies fora. Mentre no els trobaven, ens feren estar a l'Appelplatz, amb aquell fred que pelava, a 30 sota zero, sense menjar ni beure i fent-nos les necessitats a sobre. Quan van descobrir que el rus els havia ajudat, el torturaren bestialment i el van llançar des de dalt del pont al moment en què passava el tren. A l'endemà ens van fer recollir els trossos i els vam desar en una caixa blanca. Després els del crematori van protestar per aquella carnisseria. Però no calia morir de mort violenta. Amb els estralls que feia, la fam, el fred i la set, ja n'hi havia prou. Podies morir pel tifus, per les diarrees, per pulmonia, etc. La manca d'higiene, la promiscuïtat, l'absència de medicaments, la misèria fisiològica provocaven edemes, furunculosi, tuberculosi, tota mena de malalties que, en circumstàncies normals, no haurien estat mortals. Quan morien per accidents de treball, els documents deien mort per enverinament de la sang. Els metges alemanys, però, feien les autòpsies sense veure els morts. I els metges detinguts maldaven desesperadament per salvar aquelles vides que s'escolaven sense remei. En Bernat Turan, de Fígols, va morir a Gusen el 6 de gener de 1942. Tenia 24 anys. Era dependent de Can Jorba i el millor amic de Jacint Carrió. Aquest recorda la seva mort. Arribem al camp de Gusen després d'una jornada esgotadora de treball. Són les 6 del vespre. Formació diària dels vius i dels morts. Ens hi reparteixen el trist sopar. Anem cap als lavabos i en sortir en Turan em diu: Carrió, mentre he estat al vàter m'han pres el sopar. Caram, vols dir? Sí, ja veus quina desgràcia. No m'havia passat mai. I jo, que l'agafo per l'espatlla i li dic: Bernat, ja ho saps, són coses del camp. No t'ho agafis així. Avui t'ha tocat a tu. Anem cap a la barraca i menjarem el meu sopar entre tots 2. Així ho vaig fer. Anem cap a la barraca i en fem 2 parts del meu sopar. Té, Bernat, agafa el que vulguis. No tinc gana. No siguis així, Bernat. No vull que facis compliments en aquestes alçades. Menja i calla. I amb llàgrimes als ulls em diu: I tu? Jo? Quines coses de dir. Sempre ens havíem repartit els regals, tot. I ara em vens aquí a parlar de mi? Sí, però abans era diferent. Ara tu saps molt bé que una mica de menjar de menys és la mort. Doncs si una mica de menjar de menys és la mort, per això et dono una mica del meu. I on arribis tu, puc arribar jo.
Després de parlar del menjar i de comentar les coses del dia, tenim tan gran esgotament que ens adormim fins l'endemà. A les 6 toca la campana i sortim al carrer. Una altra vegada cap als lavabos. Han acabat de prendre el cafè i esperar que toquin les 8 per la formació. Un cop enllestida, en Turan em diu: Carrió, jo avui no sortiré a treballar. No em veig amb forces per anar-hi. Em quedaré aquí al camp, passi el que passi. Probablement aniré a la infermeria. Totes les persones que anaven a la infermeria ho feien en dies al crematori. En Turan tenia el cap molt clar i s'ho veia venir. Per això em deia que anava a la infermeria, perquè sabia el que això volia dir. Jo no podia pas retenir-lo, ni sabia què dir-li. Li podia privar de fer el que ell havia decidit? El podia ajudar? Només el meu cor plorava. Ploràvem tots dos i ens miràvem i ens abraçàvem i esperàvem l'hora de sortir al treball. Ell no pot caminar, té les cames molt inflades, l'hem d'acompanyar. Em diu: Carrió, avui sí que m'ha arribat l'hora. Jo prou veia el que volia dir, vaig tot despistat. L'hora de què? És que vaig a la infermeria. Vols dir? Sí, vaig a la infermeria. Jo no sabia què dir-li. Per fi li dic: està bé, va, ja ens veurem, anima't. No hi podia fer res. Era impossible fer-hi res. Me'l miro, l'abraço i li beso el front, amb llàgrimes als ulls. Tots dos volíem ser optimistes, però fèiem un esforç sobrehumà per dissimular. Ell se'n va anar a la infermeria i jo vaig fer cap als grups de treball. Al vespre vaig anar a la barraca de la infermeria per veure si encara hi era. Sí, ja el veig. El crido, surt a la finestra i ens posem a parlar. Li dic: com estàs, Bernat? Jo, bé. Em sembla que anirà molt bé. Mira, aquí hi ha menjar i podem reposar. Si les cames se'n curen, em sembla que en sortiré, perquè d'aquí, saps, n'hi ha que en poden sortir. Molt bé, m'agrada que siguis optimista. Ell sempre n'havia estat d'optimista. Sempre ens feia riure a tots amb els seus ànims. Un dia li vaig portar una mica de pa i em va dir: no, menja-te'l tu. Jo no el vull. Jo tinc un plat aquí. Me'l donen dels que ja no poden menjar. L'endemà hi torno. Ja no ho veig i dic: hi ha un tal Turan per aquí? Hi havia un xec. Em mira i em contesta: aquí no, jo no sé qui és. Pots preguntar un altre? Tots eren nous i ningú no en sabia res. En Turan, on havia anat a espetegar? A les barraques del gas? Li havien clavat una injecció de benzina? L'han posat a la dutxa per ofegar-lo? No ho sé. Corro cap a la meva barraca i el secretari em dona la llista dels morts, on hi ha el número del meu amic Turan. En Turan havia mort, segons els nazis, de mort natural, però és ben clar que el van assassinar. El deuríem anar a la cambra de gas o li deurien clavar una injecció de benzina al cor. Hi ha tantes morts que han quedat dins l'enigma. D'altres morien perquè eren massa vells. Ningú més gran de 40 anys no podia sobreviure a la deportació. La mare de la Sabina, la Carme Bartolí, no va resistir Ravensbrück. Agonitzant, l'entaforaren en un munt de cadàvers que sempre hi havia entre dues barraques. A la pila encara hi ha cossos que es mouen. Dues franceses la reconeixen i a la nit, sota la llum dels reflectors i amb el perill de ser descobertes, l'arrosseguen fins a la seva barraca. Allà, entre penombres i el silenci, morirà als braços d'una altra catalana, la lleidatana Coloma Serós. La Coloma li dirà paraules dolces a cau d'orella, només remors de paraules, paraules de consol. I la Carme Bartolí morirà amb calma, sense el fred d'altres cossos moribunds. La Coloma li tancarà els ulls a la matinada, sota l'amenaça del càstig de la capo de la seva barraca, si aquesta la descobreix.
Thank you.